Superpedret patrocina les notícies. I recordi, cada setmana vals de descompte amb les seves seccions estrella. Superpedret, per la seva millor compra. Un any després de la publicació del seu primer llibre, titulat Realitat de fugida, el berguedà Marc Perpinyà va presentar el passat dimecres, dia 16, el seu llibre a l'Hospital Vall d'Hebron de Barcelona. A Realitat de fugida, Marc Perpinyà explica la realitat del càncer infantil a partir de la seva pròpia experiència, reconstruint els records dels anys de la seva malaltia. L'any 1998, després d'haver estat operat d'un tumor cerebral, Marc Perpinyà va ser diagnosticat de càncer. Pel Marc, presentar la seva obra a l'hospital tenia un significat especial i és que per fi ha pogut presentar el seu llibre a les que han estat les seves dues cases, Berga i l'hospital. Poder compartir la seva història amb els pares i mares que tenen algun fill malalt de càncer i demostrar que la cura és possible tenia per en Marc un valor especial. Jo poder presentar davant de pares que estaven en una situació similar a la que havia estat jo i els meus pares, doncs em va emocionar molt perquè, vulguis o no, era el fet pel qual havia escrit aquest llibre. L'havia escrit per poder donar suport i ànims a la gent que es trobés en una situació similar i trobar-me que podia parlar obertament davant de pares que molts d'ells feia setmanes que estaven allà dintre, doncs, vulguis o no, és una experiència que es nota, perquè és la situació de dir jo fa 10 anys hi vaig passar per aquesta situació i sort em vaig tenir de que pares de nens que ja feia temps que ja estaven doncs em van ajudar, em van explicar el que em vindria, el que seria més o menys la situació allà, i és el fet d'aquest feedback de poder posar el teu petit gra de sorra a la situació del que ja te l'han ficat ells abans. A més, presentar el llibre a la Vall d'Hebron també significava fer-ho davant de tots els metges, infermeres, fisioterapeutes i un sense acabar d'especialistes de la medicina que el van acompanyar durant la malaltia i que alguns d'ells també estan presents a l'obra. Però el moment més especial d'en Marc durant la presentació va ser quan va tenir la possibilitat de veure els nens malalts de l'hospital, a qui els va poder donar un missatge d'esperança. Clar, aquests nens, molts ja feia temps que estaven, d'altres feia poc, eren nens que, com jo quan vaig arribar-hi, estaven perduts. Clar, la situació de poder veure algú que ha estat en una situació igual que la d'ells i que se n'han sortit, jo crec que és la millor manera de poder-los donar una empenta, de poder dir, val, esteu en una situació difícil, però després de les situacions difícils en venen de molt bones. I el fet que pogués anar jo allà i en primera persona mostrar-los aquesta realitat, crec que va poder ajudar-los. Tot i que l'experiència d'escriure un llibre ha estat molt gratificant, de moment en Marc està massa lligat als seus estudis de segon curs de Ciències Polítiques i de l'Administració a la Universitat Autònoma de Barcelona, però no descarta el fet d'escriure una nova història quan tingui un nou projecte. Aquest cap de setmana va tenir lloc la celebració de la 23a edició del Premi Ciutat de Berga, el concurs de música de cambra i lied que organitza l'Escola Municipal de Música de Berga amb la col·laboració de l'Ajuntament de la ciutat. 14 formacions, 4 de l'Escola Municipal de Berga i la resta provinents d'arreu de Catalunya, Madrid, Galícia, Castella i fins i tot d'Anglaterra, van participar en l'edició d'enguany, oberta a tothom al pavelló de Suècia. Diumenge a la tarda es van lliurar els premis en un acte de cloenda on hi van assistir un centenar de persones. El Premi Ciutat de Berga tenia dues categories, la categoria A, que va comptar amb 8 participants i amb una mitjana d'edat de 29 anys, i la categoria B, amb 8 grups i amb una mitjana d'edat de 18 anys. En la primera categoria, els guanyadors d'enguany van ser el Trio Concordiae, un grup provinent de Madrid i format per un rus, un uzbek i un italià. El trio va obtenir el primer premi de 2.000 euros i segurament siguin ells els que obriran la pròxima edició del concurs Ciutat de Berga. El segon premi, valorat en 1.000 euros, va ser repartit per igual per 2 duos, el duo Sara González i Anna Cardona i el duo Sirinix. A més, el jurat va decidir concedir una menció d'honor al duo Susanna Puig i Elisa Rapado.
Pel que fa a la categoria B, el conjunt de cambra de Navarcles, format per estudiants de l'Escola de Música de Navarcles, van rebre el premi de 500 euros i els segons classificats per igual van ser el duo Márquez Cànez i Núria Canudes i el quartet Brancef, que es van repartir el premi de 500 euros en material musical a l'establiment Rock and Clàssics. Cada diumenge a la tarda, el conegut programa de TV3, Alguna pregunta més, emet una secció anomenada Un país d'acudit. El programa viatja pels pobles i ciutats d'arreu de Catalunya buscant persones que expliquin acudits davant de la càmera per tal de descobrir els millors explicadors d'acudits del país i demostrar que el tòpic que els catalans no tenim gràcia és totalment fals. Pequeño niño skinhead escribiendo la carta de los Reyes Magos, quiere una cadena, un puño americano, un bate de béisbol y si tiene huevos que me lo traiga Baltasar. Demà dimarts, els bergadans i bergadanes podran demostrar les seves habilitats humorístiques davant de les càmeres i és que el programa serà a la plaça Sant Joan de Berga de 2:15 fins a les 2 del migdia i de 3:15 fins a les 5 de la tarda. Alguna pregunta més és un programa de zàping que mostra als espectadors catalans les millors imatges televisives, explicant l'actualitat de casa nostra d'una manera satírica i parodiant els programes de les graelles, versionant els anuncis més populars i les estrenes cinematogràfiques. A més, des d'aquest any, el programa viatja per tot Catalunya per demostrar que els catalans sí saben explicar acudits amb gràcia. El llac aquest d'aquí és gaire profund? És a dir, poden passar els tanques? I mira, sí, bueno, diu 4, 5 dits com a molt. Diu, vale, diu, vinga, va, endavant, i comencen a entrar tots els tanques al llac i comencen a enfonsar-se. S'enfonsa tota la flota. Surt el general, però bueno, no havia dit vostè que això pot tenir una profunditat de 4 dits? Diu, home, els ànecs els hi arriba per aquí. Així doncs, qui vulgui demostrar les seves habilitats s'haurà de dirigir demà a la plaça Sant Joan de Berga de 2:15 fins a les 2 del migdia i de 3:15 fins a les 5 de la tarda. Va a morir. Pues no lo sé. Por una indigestión de donuts. Caput. El otro día vi un anuncio por la calle que decía, buscamos kamikaze con experiencia. Y el otro, espera. Ay, se me ha olvidado. Bueno, el otro, tío. Ah, sí. Bueno, salió por la tele una noticia que decía gemelo suicida mata a su hermano por equivocación. No entiendo nada. Gemelo suicida mata a su hermano por equivocación. Concéntrate. Gemelo suicida mata a su hermano por equivocación. ¡Menos mal! Superpedret patrocina les notícies. I recordi, cada setmana vals de descompte amb les seves seccions estrella. Superpedret, per la seva millor compra.